Ara agafes el got, el gires, apretant. Així, molt bé. I ara, a poc, treus la mà de sota. Observa com s'aguanta. El gires una miqueta i s'aguanta. Vale? I no es cau. Vale? Espera, que m'arriscaré molt. No te moguis. Pues para verlo, ara. I ara, espera, Ara fiques la mà, no? Vaig a provar una cosa. No. Serà una hipòtesi. Ara, si el vas girant més, has girat més. A veure si se t'aguantarà per aquesta cantó d'aquí. I pots girar-lo, fixa't. Fixa't com ara tens meitat aigua i meitat... I tampoc es cau. S'ho cansa, La ciència